Com pot ser? Tu has arribat a ser enginyer aeronàutic a la teva vida? Jo no ho entenc. Se va a ver un follón que no se va a saber dónde está metido. Sí, que no m'hauré de preocupar. Ah, bueno, a veure, tampoc coses... vinc aquí a fer-vos de xatxa, eh? Tu ets verge, no? O... Jo... Tens cara una mica de pardillo, tio. Ets molt alt, no? Bueno, normal, 90. Home, vaja, clar, és que jo soc una mica taponcillo. Una cosa. Digues. És que jo me'l peio un porto molt malament. El vostre amic té el síndrome de l'homoapima. Què vol dir això? Queden en compte quan agafi algun iogurt de la nevera o...? Porto un regal que... és impossible que l'endivinis. Primer de tot, el llit no té cap capçal als peus, no? Perquè jo tinc molts problemes... No, no hace falta decir nada más. Sí, però hi ha una gent super... Has dit gent super rara. Ja? Sí. Nois, que m'he trobat al metge. Va, és que ha passat alguna cosa. Ven, molt, ven. Bueno, així estan hechos, ja? Mira. Joan, em sembla que haurem de fer a pares durant uns dies. Què?